Què, quan valen aquests peixos? Estan bons o no? Són frescos? Hi ha l'ermita. Una ermita molt petiteta, Ta. Què és aquí? Oh! Mira, petita, Ara pujarem al castell. Ai, Déu. Ai. Ai. Els catalans tenim que lluitar. Vinga, els canons. Que no ens envaeixi ningú. Ens ataquen! Ràpid! Pum, pum! Tots morts. L'aigua està una mica freda. On anem ara? On anem? On anem ara? A la platja. On anem? On anem? Estem a Tosses de Mar.